306 vots favorables, cap en contra i 32 abstencions. Aquest ha estat el moment en què ha quedat aprovat el règim especial de les Illes Balears. Suport majoritari de la cambra per al seu impuls. On no hi ha hagut acord és per tramitar-la com a projecte de llei per via d'urgència. En conseqüència, no se tramita com a projecte de llei per el procediment d'urgència. El nou règim especial per a les Illes Balears ja té el vistiplau del Congrés dels Diputats. I seguint aquest darrer ple de la legislatura hi ha la nostra companya Maria Eugènia Quetgles. Bon dia, Maria Eugènia. Una convalidació, però amb discrepàncies i matisos. Bon dia, sí, molt de matisos. El règim especial per Balears ja és una realitat en la convalidació d'aquests 306 diputats, però a la tribuna tots, tret dels socialistes, han criticat la manca de contingut d'aquest rep. Pensen que tan sols és una primera passa. La més crítica ha estat la portaveu de Coalició Canària, que, en sintonia amb els discursos que s'han fet en aquelles illes, ha dit textualment que és una presa de pèl. Els populars diuen que han votat a favor per responsabilitat, però expliquen que no els agrada gens el contingut, que és buit i que si ells guanyen les properes eleccions a Madrid i a Balears faran un nou règim amb més contingut. Igual de crítics s'han mostrat els de Ciutadans, però en aquest cas s'han abstingut. El diputat per les Illes, en aquest cas de Ciutadans, ha estat l'únic que no ha estat present en el debat del rei. La resta de diputats per Balears han estat tots. Ell ha explicat a IB3 que li ha sabut molt de greu no ser-hi present en el debat, sí ha votat en aquest cas, però diu que no ha pogut ser present per una qüestió personal i que li hagués agradat poder defensar-lo ell. El nuevo régimen especial supone un antes y un después. La ministra de Política Territorial ha estat l'encarregada d'encetar el debat. Els primers retrets li han arribat des de Coalició Canària, que acusa el govern d'enganyar els ciutadans de les illes amb un règim especial que no es complirà. Consideramos que las ayudas a la insularidad es un derecho del pueblo balear, pero que no les engañen. Esto es un canto al sol. També ha estat molt crític el representant del grup de Ciutadans. Malgrat tenir un diputat de les Illes, Fernando Navarro, aquest ha estat absent durant la sessió i el valencià Vicente Ten ha defensat la postura del partit. Pero yo lo que veo es humo, es munición para los nacionalistas, es urgencia burlando la democracia. El diputat balear per Podem, Juan Pedro Llanes, ha celebrat l'aprovació del REIP com una primera passa, malgrat, ha dit, els temes que quedaran pendents com el de l'habitatge. Finalmente, es cierto que con años de retraso la inversión en Baleares se situará como mínimo en los valores medios del conjunto de las comunidades autónomas. I tot i haver consensuat el vot positiu, populars i socialistes no han desaprofitat l'ocasió per treure pit de la seva gestió. Tras 4 años de lamentos y fingir ser muy reivindicativa, ha aceptado todo lo que el gobierno del Partido Popular ya había aprobado y está vigente. Es un broche de oro para esta legislatura, la legislatura de las promesas cumplidas. Des de València i Catalunya, Compromís i Esquerra Republicana han donat suport al decret llei per lluitar, han dit, contra l'espoli a les illes. La presidenta Francina Armengol ha estat present en aquest ple, també ha estat present la consellera d'Hisenda, coautora d'aquest rep. És el darrer ple de la legislatura i s'han vist moltes abraçades, però en el cas de les illes perdiven per haver aconseguit, diu la presidenta, un rep històric després de 20 anys de fer feina per poder-ho aconseguir. Francina Armengol no comparteix cap de les crítiques que s'han fet avui aquí. Un dia històric, un dia molt important per la ciutadania de les Illes Balears, amb una aportació molt majoritària per part del Congrés de Diputats i també això vol dir que hi ha hagut un treball intens durant tota la legislatura de moltíssimes entitats, de moltíssimes associacions, de moltíssimes plataformes per finançament, de totes les institucions públiques de les Illes Balears que han treballat junts per aconseguir aquest règim especial. Per tant, és un èxit col·lectiu. Canàries hauria de fer un altre paper i hauria de treballar conjuntament amb Balears per defensar els interessos dels territoris insulars. Nosaltres sempre hem dit que treballaríem un règim especial semblant a les que té Canàries, però adaptat a les Illes Balears. Canàries és regió ultraperifèrica per l'estat de la Unió Europea i això li concedeix una sèrie d'ajudes i de nivell, sobretot d'ajudes que pot tenir un nivell molt més elevat que Balears mai hi podrà accedir.